Avui estem celebrant la quarta sessió TAS de deliberacions del concurs Lactium 2021, aquest concurs Lactium on Tour. Ens ha acollit Càssius Afinadors, aquesta empresa distribuïdora de formatges artesans catalans situada a Granollers. Estem tastant els formatges de categoria pastes àcides de cabra, un total de 20 formatges que s'han presentat al concurs, i ho estem fent mitjançant la presència de 8 jurats, 8 persones especialistes vinculades en el sector del formatge artesà català. Les deliberacions d'avui han anat de la següent manera. Hem separat els jurats en dues taules, cada taula ha tastat 10 formatges escollint-ne 3 finalistes. I arribat a aquest punt hem ajuntat les dues taules, hem ajuntat els 8 jurats i hem tastat els 6 formatges finalistes, dels quals n'ha sortit el formatge guanyador, el Lactium d'or de la categoria de pastes àcides de cabra.